gringo será 6 euros y el guanyador de la línea 1 euro. Comencem. La Festa Major de Sant Isidre va continuar el cap de setmana del dissabte 21 i el diumenge 22 de maig, amb la 18a edició de la trobada de puntaires al carrer Santa Maria i una nova edició del Mercat de Calaf. Com sempre, a la trobada de puntaires hi assisteixen associacions de puntaires de pobles propers, que al seu torn també conviden a les seves respectives trobades al grup de puntaires de La Palma, organitzadors d'aquest esdeveniment, amb la Montse Sanarau al capdavant, com a professora del grup des de l'any 2003. Tothom que estigués interessat va poder comprar complements i estris per fer puntes de coixí en les paradetes situades al començament del carrer Santa Maria. Com cada any, hi va haver premis i obsequis individuals per als assistents a l'acte, a càrrec del grup de puntaires de La Palma. Diumenge 22, la plaça Cervantes va tornar a ser el centre neuràlgic del municipi durant tot el dia. A partir de les 10 del matí, els actuals monitors de l'esplai Petic i Peti van organitzar una nova edició del Mercat de Calaf, una festa popular que es va deixar de celebrar ara fa més de 20 anys. Des de l'assemblea vam començar a treballar en aquest projecte a finals de febrer, principis de març, i les primeres reunions es van començar a fer, reunions amb gent del poble, les van començar a fer amb mitjans de març. I cada dimarts quedàvem per començar a muntar les paradetes, per decidir coses de l'organització, per contactar amb l'Ajuntament. També hem dedicat moltes hores a les assemblees de dilluns dels monis, o sigui que tots hem estat superimplicats i ens ha portat moltes hores de feina. I aquesta última setmana doncs, també hem estat treballant tots junts i bueno, hem anat a recollir tots els premis de les paneres, els premis que es guanyen amb els jocs, és a dir, ens ha portat molta feina. Els monitors de la PETI van començar a preparar la jornada a les 8 del matí. La festa va comptar amb moltes activitats, dirigides sobretot als més petits. Moltes ja es realitzaven anteriorment a les passades edicions del Mercat de Calaf, com el pica-cigró, el bingo, els darts o el sorteig de les paneres. Des de l'esplai es van posar en contacte amb comerços del municipi per poder dur a terme el lliurament de premis, tant de les paneres com els 3 premis del concurs de pastissos, demostrant una vegada més el treball col·laboratiu entre entitats i comerços de La Palma. Volem agrair a tothom que ens ha ajudat a fer aquest Mercat de Calaf possible, a la gent que ha vingut els dimarts a les reunions, als comerços que ens han pogut donar coses pels premis, a la gent que ens ha deixat els seus locals per guardar les coses, als joves de l'esplai, que sense ells això no hagués funcionat de cap manera perquè hem necessitat moltes mans, als exmonitors, a la gent que ens ha cedit fotos, a tothom que ha pogut fer aquest Mercat de Calaf possible perquè estem supercontents. Moltes gràcies a tots! Merci! Per dur a terme aquest nou Mercat de Calaf, els monitors de la PETI van demanar ajuda i suport a alguns dels antics monitors. Aquest acte multitudinari va fer recordar a molts dels anteriors organitzadors l'origen d'aquesta celebració, una festa que gaudia de molt prestigi en el municipi. Es realitzava fins i tot molt abans que molts dels actes celebrats per la Festa Major de Sant Isidre. Era una campanya econòmica de l'esplai, amb la qual, juntament amb la tòmbola a l'estiu, es recaptaven diners per tornar-lo a les persones que van participar en la compra de la petita masia, actual casa propietat de l'esplai. Nosaltres havíem estat fent al Mercat de Calaf 26, de l'any 86, fins 6. 86, 87, 88, bueno, fins al 92, 69, vam estar fent nosaltres al Mercat de Calaf 6, i ja fa temps que no es feia. I ara s'ha tornat a intentar fer aquest mercat, no? I llavors jo, com que és una cosa que m'ho vaig passar superbé, és com tornar un altre cop
aquells anys, no? I bueno, i tornat a disfrutar, 78. Pues això, recordant 100. Quan jo anava de nena i després com anava de monitora i bueno, ha sigut una experiència molt xula 54, treballar amb ells. 6. És molt xulo perquè a part de que això que diu la Gemma, 20, que tornes a renéixer, 2, a reviure, és una cosa que havia tingut 7. El poble, doncs que la tornem a que es manté, 56. Que veus que sí, és com sí. Si renasqués alguna cosa teva, no? Però el mercat de Calaf abans movia molta gent. Comencem a mirar la plaça aquesta sempre estava plena i participava moltíssim la gent, molts monitors amb les parades i tota la gent del poble sortia, que d'alguna manera era la manera de participar que tenia en la campanya econòmica de l'esplai, no? Era una campanya econòmica molt forta i la gent s'ho passava molt. Ara diríem... És que ni la quantitat de festes que hi havia al poble eren tantes, per tant el mercat de Calaf s'esperava inclús com una festa per això, per sortir al carrer, per la gent, no? Perquè era una festa més de l'any perquè no n'hi havia tantes, també ara es fan moltes més coses. Sí, no? Llavors en aquella època nosaltres tampoc, no hi havia tant de... tantes coses al poble, no hi havia la gralla, clar, llavors tothom esperava. En aquell moment l'esplai era, els dissabtes pels nens era superimportant l'esplai, tothom anava dissabtes a la tarda a l'esplai, el mercat de Calaf era una fita super, una trobada que tothom esperava i que fes bon temps, que ens acompanyés. Jo, com que he estat ara ajudant aquesta colla de monitors, que m'ha fet molta il·lusió i que, bueno, que els vull agrair que m'hagin donat l'oportunitat per poder ajudar-los a muntar el mercat de Calaf, perquè he tornat 30 anys enrere i que, bueno, que estic molt, que m'agrada molt. Si hi ha ganes, s'hauria engegar un altre cop cada any. Per això, pel fet de que la gent s'ho pot passar bé i perquè, a més, doncs és una campanya econòmica que l'esplai li anirà la mar de bé. A més, a nosaltres els que hem estat ens fa una especial nostàlgia, no? Ens fa gràcia tornar a recuperar això, el pica-cigró, els jocs dels vaixells, això que havíem fet en el seu moment, no? I ens ha fet molta gràcia tu que es tornés a engegar. Després de tants anys, la feina grossa ha sigut ara, perquè s'han tingut que tornar per a fer arrencar-ho. Tots els cartellers, totes 84, les parades... A més, 8, ja veus que ha evolucionat, 4. Abans no teníem ni carpes ni teníem res, aquesta vegada, es nota aquests 30 anys. Sí, quan he arribat i he vist tanta carpa, sí, però que la feina grossa ha sigut aquest any, però ara jo suposo que l'any que ve ja... Ja serà més fàcil. Doncs esperem que sí, que això, aquest mercat de Calaf es mantingui com una tradició i es pugui recuperar i fer-lo anualment, i que, perquè si segueix funcionant també, encantats. Tots els diners que aconseguim recaudar de tot això doncs aniran al fons de l'esplai per cobrir beques, per ajudar a finançar activitats i que les coses de l'esplai puguin funcionar. Fa 8 anys que l'esplai Peti qui peti funciona i bé, els monitors que estem actualment estem molt, molt motivats i ens agrada molt la tasca que fem. Creiem que és molt important per als infants del poble i per aconseguir una societat que nosaltres creiem més justa i més bueno, millor per tothom. Però bueno, últimament ens falten monitors, nosaltres tenim les portes obertes a tothom i ens agradaria molt compartir el nostre projecte amb tots ells. Necessiten recolzament, un perquè nosaltres quan muntàvem el mercat de Calaf, 8, clar, nosaltres érem tenim l'edat d'ells, 19-20 anys, 37, però de sobre nostre 3, hi havia monitors 7. Molt més grans. I clar, llavors nosaltres tenim el recolzament d'aquesta gent, que vull dir que està molt bé ajudar-los perquè has tornat a aquells anys i ho has fet amb il·lusió, però a la vegada també t'has sentit bé perquè els has pogut ajudar, perquè tu tens una... O sigui, ja ho havies fet, no?, i els has ajudat això, que ells puguin tirar endavant aquest projecte i a partir d'aquest any ja, buah, cada ja any. Ja rodarà sol. Sí. Activitats que l'esplai està organitzant de cara a l'estiu són unes colònies i campaments per als nens i nenes de 5 a 11 anys i un conjunt de rutes per als joves de 12 a 16.